i estem en un moment en què, sense cap mena de dubte, toca adaptar el nostre missatge, igual que tocat en els altres àmbits, tant en l'àmbit federal espanyol com en l'àmbit nacional de Catalunya. Cal adaptar el discurs a una realitat complicada, difícil i que necessita respostes per part del socialisme democràtic a tota Europa i també a les Terres de l'Ebre. Cal donar respostes a la gent, cal elaborar les polítiques i aplicar-les en la mesura en què tinguem responsabilitat de govern per a generar creixement, generar confiança i mantenir els serveis de l'estat del benestar, pensions, salut, educació, dependència, etc. S'ha obert el procés, les candidatures formalment es presentaran el mateix dia 25 al Congrés, però és legítim que alguns militants que ja d'alguna manera estan fent contactes i són deixant possibilitats, les anuncien públicament, sembla que algú ja ho ha fet, i que vagin fent esta, diguem-ne, precampanya o campanya interna per mirar d'aconseguir el suport del màxim de delegats i una vegada passa el Congrés, tancar files i tots a treballar. Jo he parlat amb diferents militants, entre altres en aquests dos que m'acabes de nomenar, tant en Rui Ventura, en Joaquim Paladella i en altres, i em consta que estan sondejant possibilitats i parlant uns i altres, hi ha més gent que està parlant, hi ha altra gent que es podia presentar, tant un com l'altre, en aquest cas d'aquests dos companys, Núria Ventura i Joaquim Paladella, són dues persones amb experiència política, amb capacitat i per tant que significarien segurament un nou impuls, però dic, hi ha altra gent que també podria aspirar a aquesta renovació. Sempre es tracta de tindre un projecte per al PSC del territori, es tracta de tindre capacitat de lideratge i sobretot de configurar un equip que pugui realment donar resposta a el que necessita en aquest moment. El Partit dels Socialistes necessita en les Terres de l'Ebre de part del socialisme democràtic. Per tant, jo entenc que la gent que s'està movent en aquest moment i està sondejant, el que estan fent és valorar fins a quin punt poden configurar equip i tenen realment un projecte que pugui engrescar el conjunt de la militància, en aquest cas representats per les delegades i els delegats. Per tant, jo crec que hi haurà més d'una candidatura segurament, això és bo, és un procés democràtic i així ha de ser. I la posició sigui d'una manera o d'una altra, tant si hi ha diverses candidatures com si finalment n'hi ha una sola de consens, la direcció sortint el que hem de fer és mantenir una posició de neutralitat activa, que dic jo, o sigui, neutralitat en garantir la igualtat d'oportunitats, posar els mitjans del partit, la seu i mitjans de premsa i de més a disposició dels militants que vulguin optar-hi i, evidentment, sí, es pot arribar a una solució de consens segurament millor, però no hi ha que tindre preocupació per la legítima confrontació democràtica com ha passat a Catalunya o com ha passat en el cas federal espanyol. És legítim i a més fins i tot segurament és bo que hi hagi confrontació de projectes. A fi i efecte precisament d'aconseguir que després tothom se pugui integrar i que la direcció sortint sigui el més integradora possible, jo mateix com a president he sondejat a diferents sectors del partit i segurament plantejaré la proposta al mateix Congrés per modificar el reglament del Congrés i fer com hem fet a Barcelona en el Congrés del PSC i a Sevilla en el Congrés Federal del PSOE, a fi i efecte que si hi ha més d'una candidatura es pugui fer primer la presentació de les candidatures i el debat i la votació respecte a la primera secretaria i que després, una vegada s'hagi escollit la primera secretaria, es pugui anar a la votació d'una executiva, donant temps així, mentre dura el debat en comissions i tal, a que es pugui configurar una executiva el més integradora possible. Però això sempre correspondrà a qui sigui la persona que ocupi la primera secretaria. Simplement se tracta de possibilitats que ens ha funcionat bé en el cas nacional del PSC, en el cas també federal del PSOE, i jo penso que a les Terres de l'Ebre, si hi ha més d'una candidatura, seria una bona fórmula a emprar. El PSC de Tortosa viu el mateix procés, vindrà 3 o 4 setmanes després, encara no hem fixat la data, a l'assemblea local, i haurem d'abordar també l'adaptació i la renovació necessària i tal. En el seu moment ja ho anunciarem, encara la veritat és que anem tancant un procés darrere l'altre, el qual no vol dir que no hi anem pensant i sabem que això està aquí, però encara no s'han concretat ni candidatures ni ningú ha anunciat res i de moment no ho hem fet. Ja ho farem, una vegada que hem tancat el Congrés de la Federació a Sant Jaume d'Enveja, entrarem ja en el procés de Tortosa i ja anunciarem allò que hi ha.